al igual que passa en el teatre en estos moments, on cada vegada és més difícil treballar, se treballa en condicions més precàries, hi ha menys possibilitat, hi ha molts actors saturats, igual que hi ha molts periodistes saturats i que estan quedant-se, i que davant nostre el panorama en general és tan trist per les poques possibilitats que hi ha de desenvolupar les feines. Jo crec que ens cal això, no? Ens cal juntar-se, ens cal resetejar-nos, no diré reinventar-nos, perquè tots som ja el que som, i jo a la meva edat i molta la nostra edat no anem a reinventar-me, només que podem intentar fer bé allò que sabem fer. I en aquest sentit, bueno, buscarem les vies, buscarem els camins, perquè no anem a anar-se'n fora, perquè la meva voluntat i el meu fe de vida és treballar en valencià i en valencià, i crec que tenim i hem tingut els mitjans, els diners, i sobretot tenim el talent per fer-ho. I així em quedaré a tractar de desenvolupar-ho, si no com està ara, d'una altra manera. Quina? La que ens inventem. Algun projecte en marxa? Bueno, col·laborar en Mil de Nou sempre que sigui necessari, i bueno, sí, estic en un espectacle de teatre i bueno, imaginant coses perquè no podem, ni diguem, parar-nos. Igual que la gent que s'ha quedat a l'atur ha muntat aquesta plataforma i tant de bo li vaig a bé, nosaltres seguirem plantejant projectes teatrals perquè pensem que ha d'haver, igual que una tele valenciana, ha d'haver un teatre valencià, i sobretot perquè estigui fet per professionals i en valencià.